atri de trobada de les quatre arques. I està previst que es faci en el lloc simbòlic d'aquest atri, que és allà. Voleu ensemblar amb la seva forma, planes de terra, però que l'espiral... És un puzzle. És un puzzle. Planes de terra? No. A l'altre cantó. Sí, està bé. Doncs s'han de lligar les espirals. Vale, vale. Ja vas bé, ja vas bé. No, no, ja vas bé, ja. Ara estic clar. Ai, ui! Això és l'espiral del model filosòfic d'en Lluís Maria Xirinacs, que és el camí a la plenitud. La primera volta és la individual, amb l'ascètica o l'alliberament personal, el subjecte lliure, la mística, que és la fusió amb la consciència global, després la vocació de cadascú en el paper i l'acció a la societat. Aquestes quatre fases, segons moltes tradicions de la història de la humanitat, porten a la plenitud, però en Xirinacs diu que això mateix s'ha de fer a nivell nacional i a nivell universal. Les tres voltes porten a la vida plena, a la vida bona, que és el que se'n diu la realització i la plenitud. El que hagi portat les quatre arques, que obri la seva i que agafi els papers de dintre, que serà ara, repassarem les conclusions que han sorgit a totes les columnes. I d'aquestes conclusions ara ens fareu una síntesi i després un portaveu de cada columna serà quan les explicarem un moment breument en l'acte de després. I teniu tots els punts d'acord que s'han fet a la columna de Ponent, inclou Pirineu i Terres de Lleida, Segarra, i el Solsonès i Manresa. Per tant, és qüestió que us els llegiu, si més o menys veieu que les, sobretot, no tant la cosa òbvia d'estar a favor del manifest, sinó les aportacions extra que s'hi han fet o algun punt de discrepància el voleu acabar de discutir. Que les propostes siguin vinculants. Això és bastant recurrent, em sembla, a totes les assemblees fetes. Aquí, per exemple, a Mediona, limitar el poder dels representants escollits a 8 anys, això ja ho hem dit, i diu retorn a una feina original per evitar les portes giratòries. Sí, s'ha d'escoltar totes les veus, però després hem d'arribar a un consens de cada un d'aquests punts que la gent ha modificat, no? El que jo veig que s'ha anat repetint és que volem que l'educació porti aquest empoderament de la ciutadania i que la democràcia participativa arribi a l'educació i que mitjançant aquesta eina puguem assolir-la. Aquesta l'haig sentit a molts llocs. Aquí també, a Bages també. I també ho hem dit per aquí i no sé si estem d'acord en que s'hagin de fer mocions de confiança en el cas que no hi hagi, no s'actuï bé, que el govern no ho faci bé. De fet, els mecanismes dels referèndums serien un mecanisme perfecte de control del Parlament, no? Si anem amb una democràcia participativa vol dir que totes les grans decisions es prenen des de base i per tant ja és un sistema de control parlamentari, no? Però hi ha d'haver un element d'informació segura, eficient, verídica. És a dir, aquesta informació ha de ser contrastada, ha d'haver-hi canals diferents. Totes aquestes coses, a partir d'aquí pots decidir o no. Per això tens els principis de transparència, que això és de les primeres mesures que s'han de prendre, tot el procés de transparència, perquè els processos siguin ben informats, que d'alguna manera també tothom està d'acord amb el tema de la informació. Una persona que parli, que representi com si diguéssim la columna llevant, explicant una mica els acords, les coses més principals que s'han dit, i una altra que digui els pobles per on s'han passat i s'han fet assemblees. Gràcies. Els portaveus de les quatre columnes, podeu venir, sisplau? Bé, avui el que hem fet és una mica d'escenificació. Aquí a Montserrat s'han trobat els portaveus de les desenes de municipis participants de totes les comarques i hem fet una primera posada en comú a l'engròs, perquè això llavors ho treballarem amb un informe més detallat, però avui sí que pensàvem que valia la pena d'extreure les principals conclusions, propostes que han anat sorgint. Ells
fent pràctica d'aquest sistema orgànic, no, arborescent, dels petits grups que han anat posant en comú a nivell de municipis i de comarques, han escollit els seus portaveus per acabar d'explicar-vos què ha sortit una mica de cada columna. Bona tarda a tothom, som la columna de Llevant i començarem dient els pobles que han participat fent assemblees. Funciona? Posta aquest. Sí? Ara. D'Osona han participat Vic i Viladrau. De l'Alt Empordà, Lledó, Figueres, Torroella de Fluvià, Vilamacolum, Viladomat i l'Escala. De Girona, del Gironès, Girona. Del Baix Empordà, la Bisbal d'Empordà i prou. Ara que anàvem els altres. Del Pla de l'Estany, Banyoles, Berga de Berguedà, Santa Coloma de Farners i Breda de la Selva, del Vallès Oriental, Granollers i la Garriga. I Cardedeu i Llinars del Vallès. Vale. Després de Maresme, Mataró. Ja està. Els acords comuns que han decidit totes les assemblees d'aquesta columna de Llevant és que tothom està d'acord amb què ha de ser el futur basat en una democràcia participativa, concretament el que diu el manifest de la marxa Som. El que és molt important que sigui vinculant, el que decideixin la gent amb aquestes assemblees, amb aquest sistema de democràcia, sigui vinculant, sobretot. Després hi havia molts problemes en quant a l'organització. Després el que és que hi ha d'haver-hi molta informació, tant de mitjans de comunicació com d'experts que ens assessorin, que s'ha de promoure tota la part de decisió i informació telemàtica, que hi ha d'haver una reforma horària perquè gent tingui temps de trobar-se, que hi hagi espais i llocs, places, espais públics per trobar-se també, que és molt important que la gent agafi un compromís i una sensibilitat envers tots els temes, que no delegui, i això és molt important que comenci a partir de baix. De baix vol dir a l'edat d'hora, quan la persona es forma. És a dir, que es faci un pla a totes les escoles per promoure i practicar la democràcia participativa i el bé comú. I finalment, doncs, que això de crear les coses noves, superar els problemes, és una festa, perquè és la cosa més humana que tenim. Els problemes no són per creixer-nos, sinó per superar-los. Això ha de ser una festa i s'ha de fer molta alegria. De la columna metropolitana ha participat Sabadell, Terrassa, Sant Cugat, Molins de Rei, Esplugues, i de Barcelona també s'han fet dues assemblees, Horta-Guinardó i l'esquerra de l'Eixample, Sant Antoni, Sants i Poble Sec. Bueno, ens ho hem repartit amb la Judit, que ella és d'Horta de Guinardó. Bueno, a la metropolitana, bàsicament, abans hem consensuat una mica les... Diguem-ne, o sigui, estàvem tots d'acord amb el manifest i aleshores vam fer, com vosaltres, alguna aportació o alguna ampliació, matís, o diguem-ne com vulgueu, no? En principi, es va parlar de desprofessionalitzar la política, que en cas d'incompliment dels compromisos electorals, doncs revocació de càrrecs i formes de penalització, de fiscalització, d'exigir responsabilitats, diguem-ne. Es va parlar de que quan es fan debats territorials es facin amb informació prèvia, diguem-ne, que la gent vagi a saber de què ha de parlar, diguem-ne, estigui una mica documentat. Es va parlar, com també heu comentat vosaltres, de l'educació en democràcia participativa des de la infància, les escoles i tal, per tant, des de baix. Es va parlar també de que els resultats de consultes i referèndums han de ser vinculants, i això lligava amb la democràcia participativa i directa, que ja se'n parla al manifest, i després de que els representants polítics havien de ser territorials, o sigui, l'aspecte aquest, doncs, com passa a Anglaterra, que pots exigir perquè el representant és de barri o etcètera, no? Bàsicament aquestes serien les aportacions que es van fer, que hem consensuat des de la columna metropolitana. Bé, la nostra columna és una columna que ha recorregut
tres parts molt importants del territori. Una és la part de Pirineus, l'altra és la de Lleida i l'altra és la Catalunya central. I els pobles per on ha passat i les comarques per la Cerdanya, Puigcerdà, Guils, Bolvir, Ger i Llívia, a l'Arc d'Urgell, la Seu, per els Pallars i la Noguera no ha pogut passar, però han fet actes puntuals en alguns llocs. Al Segrià, a Lleida, a les Garrigues, les Borges Blanques, al Pla d'Urgell, Palau d'Anglesola, a l'Urgell, Tàrrega, a la Segarra, Cervera, Guissona i Torà, al Solsonès, Solsona, i al Bages, Cardona i Manresa. Bé, a la columna de Ponent, de manera molt similar a les antecedents, estem d'acord, hem arribat a consens de que volem una democràcia participativa i ja estem d'acord amb el manifest, amb aportacions també molt similars a les vostres, portar a l'educació, a l'educació models participatius que formin subjectes empoderats per construir una nova societat més formada amb la democràcia participativa, fomentar el periodisme independent amb informació rigorosa i fidedigna, que les decisions preses per la ciutadania siguin vinculants, el qual ja està també el manifest de la marxa Som, endegar mocions de confiança als nostres representants en el cas d'incompliment dels compromisos, és a dir, poder de revocatòria, i finalment pues, assolir mecanismes de consulta popular àgils, no? Que també és una mica el que s'ha dit per aquí. I ja està, això és el que a la columna de Ponent hem concluït. Gràcies. A la columna sud hi han participat les següents comarques i poblacions. De la Ribera d'Ebre, Miravet i Móra d'Ebre. Del Priorat, la Morera de Montsant, Falset, Cornudella de Montsant i el Molar. Del Baix Camp, Reus. Del Tarragonès, Tarragona i Vilallonga del Camp. Del Garraf, Sitges i Vilanova i la Geltrú. De l'Alt Penedès, Mediona, Sant Sadurní d'Anoia i Masquefa i Sant Pere de Riudebitlles. I de l'Anoia, Capellades i Igualada. Bé, com que som els últims i per no repetir-nos, ja només afegiré les coses noves on subratllaré d'altres, de les conclusions i aportacions de la columna sud, que podrien ser escoltar més les necessitats del carrer, dels pobles i dels territoris, també dels menys poblats. Decidir també sobre afers locals, per exemple, iniciant assemblees a nivell local, amb petites decisions a nivell de barri, on els ajuntaments deleguessin la presa de certes decisions en aquestes assemblees ja constituïdes. També creant un comitè preconstitucional per assessorar sobre aquests models de democràcia participativa que hi hagi vigents al món i d'altres que siguin possibles. Fomentar un canvi cultural per passar del ja s'ho faran al som-hi i bueno, coses més concretes com per exemple evitar portes giratòries en la política, apostar per la sobirania energètica i alimentària, per una sanitat pública per tothom, i res més. Tenim la sort que els representants del Parlament han vingut per poder rebre aquestes conclusions. Són el Shakir El Homrani, l'Adriana Delgado i la Gabriela Serra. Us agrairem que surti un segon i així podeu rebre aquestes conclusions en nom del Parlament de Catalunya. Per què passeu a tota la colla? Sí, teniu? Ens heu convidat bàsicament per fer-nos arribar a aquestes conclusions i perquè escoltéssim, que és l'exercici que ens tocava i ens pertoca fer. Jo únicament us situaré tres o quatre coses que m'han vingut al cap a mesura que anàveu parlant. I el concepte que m'ha vingut al cap mentre anàveu parlant és el d'oportunitat. Tenim una oportunitat. Tenim una oportunitat tots i totes plegats. Tenim una oportunitat de fer les coses millors, de fer les coses més justes, i en aquesta oportunitat estem emmarcats. I no ens en sortirem si no som capaços de que aquesta oportunitat sigui transversal i empoderi a tothom, perquè també una de les altres paraules que m'ha vingut escoltant-vos és la de l'empoderament. No té cap sentit una societat en la qual tots els seus ciutadans i ciutadanes no estan empoderats.
i això és el que significa gran part de les vostres aportacions. A partir d'aquí, aprofitem l'oportunitat, però per aprofitar l'oportunitat no és responsabilitat d'uns pocs, d'uns quants, crec que ho heu deixat molt clar, és responsabilitat d'uns molts, de tots i totes. Si som capaços de que el futur d'aquest país, el futur dels ciutadans i de les ciutadanes d'aquest país, el futur entorn de la construcció d'una societat més justa, més equitativa i en el qual siguem corresponsables tots i totes, i ser corresponsable significa ser conscients del nostre paper, ser conscients de la nostra capacitat de decidir-ho i de canviar-ho. Si no aprofitem aquesta oportunitat, crec que haurem desaprofitat una grandíssima oportunitat. I crec que és en aquest sentit en el que val la pena que un veritable procés constituent en aquest país sigui transversal, sigui el més ampli possible, tan ampli com que representi a tothom, i que aquesta representació de tothom sigui per la participació efectiva de tothom. Res més que donar-vos les gràcies per l'oportunitat de poder escoltar-vos i agrair-vos en aquest sentit l'esforç que mostra la Marxa Som, que és aquest esforç que mostra moltes iniciatives en aquest país, que és la que ens mostra que l'oportunitat tenim el dret i el deure d'aprofitar-la. Moltes gràcies. Poc a dir perquè ho heu dit tot. Sí, ja està. Vull dir, ja està tot dit.